No és només un massatge. No és només un sopar. No és només un parell de raquetes. No és només un saxòfon. No és només un parell de guants. És la vida de la Vicky, el Pablo, en Marc, en David, l'Eva. És la base sobre la qual es construeix el nostre futur. Regala't Andorra. Junts som grans. Govern d'Andorra.